El Centre Cívic i Cultural El Rieral és un edifici que reuneix diversos equipaments i, per tant, genera un gran consum energètic. Per reduir aquest consum, l'Ajuntament de Bigues i Riells vol fer un pas endavant amb l'instal·lació de plaques fotovoltaiques al terrat d'aquest edifici. I són unes plaques doncs, que el que suposaran és un estalvi energètic del consum total que té l'edifici del Centre Cívic, que és un edifici que està tot el dia obert des de primera hora del matí perquè hi ha l'oficina d'atenció al consumidor fins doncs, al vespre amb les activitats de les entitats, la biblioteca, el casal d'avis, el TAP quan està obert, en general. Segons el calendari, està previst que l'octubre de l'any vinent les plaques solars entrin en funcionament. L'objectiu és reduir els consums energètics dels edificis i les emissions de gasos amb efecte hivernacle. Es preveu que les plaques assumeixin un 15% del consum d'energia total de l'equipament. És una bona notícia per l'Ajuntament de Bigues i Riells. En definitiva, és una proposta d'un fons FEDER que ve des de l'any 2014 i per nosaltres és una bona notícia perquè és un equipament emblemàtic i considerem que ha de ser també una mostra de cap a on volem anar des de l'Ajuntament de Bigues i Riells. A banda de Bigues i Riells, hi ha altres municipis com Canovelles i la Garriga que també es beneficiaran d'aquest projecte de la Diputació de Barcelona.